Un centenar de veïns de Santpedor denuncien que des de fa anys pateixen una plaga d'escarabats del gra a casa seva. Els insectes provenen de la cooperativa agrícola, que és a tocar dels seus pisos. Aquest estiu ha estat especialment greu perquè s'ha segat més tard i el gra s'ha acumulat quan feia més calor. Bàsicament és l'angúnia que et fa tenir insectes a casa voltant tot el dia, que els treus i tornen a sortir, apareixen per tot arreu. Inclús nosaltres ens n'hem trobat dintre el llit, i cada nit jo amb els meus fills els deia: mireu a dintre allí que no tingueu cap bitxo. I el meu fill l'altre dia em va trobar un i el va treure i diu: mama, i si quan estic dormint m'entra dintre l'orella, que em passarà alguna cosa? Clar, aquesta angústia que tens de patir no et deixa ni descansar. Ara, perquè no n'hi ha tants, però a l'estiu això era horrorós. Ells tenen les joguines, obres el calaix de les joguines perquè tregui les seves joguines i t'hi trobes allà, bueno, aquest estiu eren de 20 a 30, vaja. De 20 a 30 insectes a dintre, cada dia en treies. I després els treies, els aspiraves i tornaves aquí 5 minuts i n'hi tornaven a haver 20 o 30 més. Sí, sí, aquest estiu ha sigut molt, molt exagerat. L'escarabat del gra és un insecte molt petit i inofensiu. No pica, però sí que provoca moltes molèsties als veïns. Tot i que ara la plaga ja s'ha reduït considerablement, encara que en continuen tenint, els veïns temen que torni a empitjorar a la primavera amb l'arribada de la calor. Per això han dit prou i ara estan recollint signatures per demanar el trasllat de la cooperativa. De moment ja n'han recollit un centenar. Com a solució provisional, l'Ajuntament va fer una fumigació a la via pública, però la llei prohibeix fer-ne de més agressives perquè els pisos són a tocar. Per això la solució definitiva passaria pel trasllat de la cooperativa, que està ubicada en aquest lloc des de fa més de 100 anys. El que hem de veure és que, clar, que aquesta activitat agroalimentària doncs, sigui compatible també amb les vivendes, però sí que amb el sindicat agrícola doncs, estem parlant, estem negociant per a veure, ells també volen trobar una nova ubicació, doncs l'Ajuntament també, doncs, estem en converses amb ells a veure quin canvi d'ubicació podem trobar. Els responsables de la cooperativa reconeixen el problema, però consideren que no és una solució justa. Esclar, trobar un emplaçament no es fa d'avui per demà. Però bueno, nosaltres fa temps que diem a l'Ajuntament que la nostra intenció és anar a un altre lloc. No és just, però bueno, clar, què podem fer? Som cada aquí voltat de pisos, i és el que ens tocarà. Clar, si no podem fer la nostra activitat, no haurem de marxar. Des de l'Ajuntament asseguren que estan treballant per fer efectiu el trasllat de la cooperativa, tot i que es tracta d'un negoci privat. Això és la brisa que treien del veïm.